Entre els 2 i els 3 anys, els infants assoleixen les primeres fites de l'autonomia personal. Tenen un major domini del seu cos, poden saltar, córrer, són més àgils, deixen de fer servir els bolquers, parlen i entenen millor i es conceben com una persona diferenciada dels seus pares. I començaran a saber-se nen o nena. En aquesta edat, els infants també desenvolupen la funció simbòlica i començaran a reproduir i a imitar, tot jugant, escenes de la seva quotidianitat. Jugaran a les cuinetes, als animals de la granja o als botiguers. I en aquest context també representaran les seves angoixes o conflictes familiars. A partir d'aquest moment, començaran a entendre que, encara que els seus adults més significatius no estiguin presents físicament amb ells, continuen existint. D'això se'n diu la permanència de l'objecte. Totes aquestes noves eines facilitaran que els infants d'aquesta edat puguin viure amb menor ansietat la separació momentània respecte dels seus referents cuidadors. Així doncs, podem fer unes recomanacions de tipus genèric per a aquesta edat en famílies en conflicte, com ara que els infants ja poden sostenir uns contactes amb una freqüència cada 2 o 3 dies, així com la introducció d'una segona pernocta setmanal. Sempre i quan, és clar, hi hagi un vincle afectiu consolidat entre l'infant i els seus 2 progenitors.